Volem que sigui una empresa exemplar també pel que fa a la seva contribució a la sostenibilitat i la seva contribució a mantenir l'aire net a Barcelona, que és una de les grans assignatures pendents que tenim encara durant aquest mandat. Hem de fer un canvi en la mobilitat per qüestions de salut pública. Els nivells de contaminació d'aquesta ciutat són intolerables i això és una estratègia conjunta a assumir des de totes les empreses públiques, però també a impulsar un canvi en la mobilitat quotidiana de la ciutadania.